a demanar-los, com no sé com ho voleu fer, Rosa, la Rosa Garcia, la Rosa és un incondicional, vull dir, és que no sabem si hi ha algun lloc o altre que no hi sigui, i el dia que no hi és ens preocupem tots, perquè no la veiem. No és aquí, i li van demanar que es prepari, no res, és igual, que parlin del que vulguin, però que ens expliquin una miqueta el per què són aquí. I els demanaríem fort aplaudiment. Bon dia a tothom, em dic Rosa Garcia i vaig néixer a Guadalajara. Vaig néixer a Guadalajara. A l'any 76 vaig arribar a Barcelona i vaig a Barcelona vaig fer tot, bueno, 2 mesos abans de morir el dictador. I a Barcelona vaig fer tota la meva vida laboral fins que em vaig jubilar. Vas arribar a Tarragona el 2011 i aquí em trobo com a casa, és casa meva, vaja. I el dia 30 de gener de l'any passat vas entrar en contacte amb la Tercera Joventut per la República i des de llavors estic amb ells. I estic amb ells perquè soc profundament demòcrata, republicana i a més perquè lluitaré tota la meva vida perquè Catalunya esdevingui una república independent de l'estat corrupto i fascista espanyol. Visca la República Catalana! Molt bé, Rosa. El Manu el tenim un acabat de recent operat de la gola i tal, i però com que li vam dir que no el faríem cantar, que només el faríem parlar, també... Però és que te mando un micro de gràcies, eh? No, bueno... jo vull dedicar abans uns segons per recordar dos companys d'estudis que ens varen deixar i que estic segur que en aquest moment estarien amb nosaltres, fent pinya. Són el Toni Manzado i el Joan Teixidor. Un record molt sentit per amb ells. Que sóc amaro, vaig arribar a Tarragona quan tenia 15 anys, acabava a batxiller per lliure, de Val de la Sisè, i primer de magisteri, foren 2 anys durs. El senyor Conde, professor i secretari de l'escola normal, empleat de la biblioteca pública i possiblement altre càrrec, ens ridiculitzava a mi per la meva manera de parlar i altres companys per les seves característiques diverses, i va ser durant el segon any o segon curs quan vaig descobrir la muntanya, excursions en grups, algunes de les quals organitzades per mossèn Mitjans, d'altres ideades per 2 companys, el Jordi i el Miquel Àngel, i les sortides eren diurnes o nocturnes, bàsicament per la geografia de la província de Tarragona, l'acampada a Montcaro, aquella Setmana Santa, i la pujada de nit, mig perdut per aquells viarans, els dies pels ports, Tarragona, Montserrat de peu amb uns altres amics i travessies pels Pirineus. Recordo també les enriquidores escoles d'estiu dels anys 70 i posteriors, equip de mestres creatius, desinteressats, il·lusionats, alegres, que dinamitzaven les activitats. Tot aquest contacte amb la terra i amb la seva gent, i em deixo experiències en el tinter, han fet que estimi la terra catalana com estimo l'Amèlia, la meva companya tarragonina de pura cepa, com un espai acollidor. Per això, dia darrere dia, aquí o allà, aporto el meu granet de sorra per a fer possible una societat on la gran pluralitat d'éssers humans puguem compartir la terra sota una llibertat mútuament garantida. Situació que ara no hi és, i en la confiança de que el nostre somni aviat ho farem possible. Gràcies. Moltes gràcies. A veure, la Cristina és de Suïssa i n'hi ha que s'hi van exiliar i n'hi ha que venen aquí i també ens poden parlar de moltes coses. Endavant, Cristina. Molt bones a tothom. Estic aquí perquè estic convençuda que el poble català es mereix una democràcia de veritat i no l'opressió que tenen amb tots els
És que m'emociono perquè que hi hagi presos polítics en el segle XXI és una barbaritat total. Així és que el meu més gran desig és que aquesta gent sigui lliure i que pugui tornar a casa amb la seva família. I per Catalunya la llibertat. La llibertat d'expressió i la llibertat de poder-se manifestar dient les seves idees des de dins del cor. Perquè el que està a Espanya no és una democràcia, us ho asseguro. El meu país és molt diferent a l'entendiment del que és una democràcia. Que tinguem molta sort. Visca Catalunya! Lliure! Molt bé, Agustín, moltes gràcies. I el Xatxo Castaneda també és una figura imprescindible en qualsevol lloc dels que anem. Bueno, bon dia, gràcies per això de l'imprescindible, però d'imprescindibles aquí som tots, aquí no falta ningú. Venim per aquí, ara em deia el Lluís de 4 o 5 minuts, dic, bueno, jo venia preparat per parlar 3 quarts d'hora o una hora, bueno, en fi. La veritat és que venint cap aquí i escoltant a Banderine m'he quedat una mica fora de... sense paraules, però bueno. Jo vaig arribar aquí via de la Universitat Laboral per estudiar. Després d'un temps, bueno, vaig quedar... estic aquí per la meva dona, evidentment, perquè la vaig conèixer aquí, però d'aquí vaig marxar, he estat a altres llocs d'Espanya, també de l'estranger, i bueno, he tingut pues, l'oportunitat d'entrar en contacte amb moltes persones i conèixer diferents formes de pensament. El que sí que me vaig adonar quan vaig arribar aquí és que, no he dit abans, venia d'un poblet de Burgos, d'una aldea de 100 habitants, on la vida era molt complicada i molt difícil. El que anava a dir és que quan vaig arribar aquí vaig adonar de que aquí això era un poble diferent, que era un poble que volia caminar i que volia ser lliure, i això i el contacte amb persones que vaig conèixer aquí, per les quals vaig començar a parlar en català, doncs me va fer pensar que potser aquí era el lloc on jo podria realitzar-me una mica més. La veritat és que aquest país, que és Espanya, no prospera. El 78 va ser una oportunitat i de fet molta gent va pensar que era una oportunitat de canvi, però no ha estat així. El règim del 78, com ho veieu, no sé si haveu llegit o haveu tingut l'oportunitat de llegir ahir un article de Juan Luis Cebrián en El País, que és esgarrifós, esgarrifós simplement, perquè aquelles persones que apostaven per el canvi i perquè aquest país fos un país modern, d'esquerres, com pertocava i com a molta gent que havia estat lluitant per això, i bueno, no explicaré ara la història, que tots la sabeu, però és una mica desolador. Aleshores, jo al final vaig pensar que Catalunya seria el punt d'inici d'alliberament d'aquest país. Si Catalunya esdevenia en un país lliure, a continuació la resta dels pobles d'Espanya tirarien per el dret i serien lliures. Això és un convenciment que tinc des del primer moment. I el pas ho vas donar el 2010 amb la sentència del Constitucional, que tots sabeu. Jo ja vaig començar a pensar el 2003 quan van començar el tripartit a fer un nou plantejament de l'Estatut, però el 2010 és el punt de partida final. Jo no havia cregut en principi en la independència, però en aquest moment ja vaig pensar definitivament que la independència era l'únic camí. Aleshores, com explicava Cristina i els que han parlat abans, estem en un moment delicadíssim. Aquest judici, que és el judici de la Borgonya, no sabem per on tirarà. Suposem que tirarà... És que aquest país, que és el que parlava, no acaba d'entendre que la via de la repressió no és la via, que la via ja l'han tingut durant 40 anys d'una repressió feroge, i que això ha arribat ara a un altre moment, i és el moment de la modernitat, de la cultura i del germanament dels pobles, no d'atonyinar-les perquè volen votar. Aleshores, simplement aquí acabo. Jo estic amb tots vosaltres i espero que vosaltres també esteu amb mi en aquest pensament,
que el camí que hem agafat és l'únic camí possible i és el camí que ens portarà a la llibertat. Visca Catalunya lliure! Visca els països catalans! Molt bé, moltes gràcies. Ja heu vist quin orgull de tenir gent així.